que ens acompanyen Jaume León i Lídia de Tuïl Lleida. Seran l'empresa consultora que ens ajudaran a desenvolupar, a donar continuïtat amb aquesta plataforma B2B, B2C, Marisol Fó, tècnica del Patronat, i un servidor. Bé, com bé sabeu, des de fa molts anys, el Patronat de Turisme vam crear un projecte dedicat a les agències de viatges receptives de Lleida perquè entenem que vosaltres sou els veritables venedors, els veritables comercialitzadors de la destinació. I tota eina que us puguem facilitar per optimitzar amb la vostra tasca la durem a terme. Llavors, en la sessió d'avui, el que us volem presentar és la usabilitat d'aquesta eina a fi efecte que la conegueu i la pugueu utilitzar. Podeu carregar els vostres paquets i així nosaltres tinguem un repositori de propostes per tal de donar-li difusió amb les nostres eines. Avui en dia l'eina més efectiva i més àgil són les xarxes socials i serà per aquí per la que prioritzarem. Com bé ha dit Marisol, no volem extendre'ns gaire amb aquesta sessió, sabem que el temps és sort, d'aquí que ja dono la paraula a en Jaume a fi efecte de que ens presenteu aquesta plataforma i com s'ha de treballar per tal de carregar aquests paquets a la plataforma. Gràcies per la vostra assistència. Molt bé, doncs gràcies, Juli. Em sentiu bé, vosaltres? Sí, perfecte. Doncs gràcies, Juli, per la introducció i per demostrar la importància que té participar. I després agrair-vos a vosaltres la confiança que esteu tenint amb el col·lectiu d'agències de viatges receptives, que igual que altres col·lectius que esteu apoyant, com els càmpings, hostaleria, restauració, etc., doncs que tinguem un mitjà per tindre accés directe amb els clients finals. Si bé l'any passat la relació que vam tindre era amb les empreses emissores, aquest any ho hem definit un B2C que va directament amb els clients finals. I això és l'objectiu. Jo el que sí que volia dir és que tenim que lluitar o ser conscients que si no participem en les agències receptives, amb aquest tipus de col·laboració, amb aquesta aposta que està fent el Patronat de Turisme, malament anem. Perquè una aposta gratuïta, un esforç que s'està fent amb xarxes socials, etc., ara i en un futur, per comunicar-ho als clients finals, això hi ha que aprofitar-ho. I, des de luego, si no ho aprofitem, després no tenim dret a queixar-nos, com a vegades tendim. És a dir, que jo prego a les agències que esteu escoltant o les que ens comunicarem després personalment, que no estan presents amb aquest webinar, que col·laboreu, perquè podeu estar segurs de l'esforç immens que hem fet tots per aconseguir que el procés d'implantació dels paquets sigui de 10 o 15 minuts. És a dir, això no hi ha ninguna altra plataforma, jo crec, de les que estan actualment en funcionament, que ho permetin. Si bé amb el B2C de l'any passat, amb el B2B de l'any passat, ja va ser també una cosa rapidíssima, és a dir, que va anar molt bé, aquest any encara s'ha fet més fàcil, és a dir, que és una qüestió de minuts. Ara el que farem és que la Lídia us explicarà pas a pas el procediment per penjar els paquets. Ja veureu que és facilíssim. De totes maneres, aquesta presentació, a més de que està gravada, aquesta presentació també, la del PowerPoint, s'enviarà a tots. O sigui, això no patiu. Però no obstant, qualsevol dubte que hi hagi, perquè a vegades Lídia i jo estem a la vostra disposició les 24 hores. És a dir, per aquest tema no us preocupeu. Si us sembla bé, passo la paraula a Lídia, que està aquí al meu costat. Hola, bon dia. Us comparteixo la presentació. Que ho veieu bé? Surt? Vale. Doncs aquesta és la plataforma, que no sé si heu pogut mirar, crec que els dos que esteu aquí assistint ja havíem parlat amb vosaltres. Llavors, també està adaptada tant per a pantalla com a mòbil, perquè hem d'estar connectats al món digital. Llavors, aquí teniu el mail que tenim de contacte, que és el bookexperience@aralleida.cat, que el teniu a totes les diapositives, per si teniu qualsevol dubte, doncs sempre ens pugueu contactar. Llavors, per accedir a la plataforma, teniu un link que és per entrar
Si voleu, fins al .cat ens quedaríem per entrar a nivell general com a usuaris. Llavors, si voleu entrar a modificar els paquets o ficar-n'hi de nous, el que vulgueu, heu d'afegir el wp-admin. Llavors, us demanarà un usuari i contrasenya, que en principi, si havíeu participat l'any anterior, ja el teniu. Però si per alguna cosa l'heu oblidat o el que sigui, ens contacteu perquè nosaltres tenim guardades totes les contrasenyes, llavors us les podem tornar a donar. Llavors us identifiqueu i tireu endavant a la plataforma i arribareu amb aquesta pantalla, que aquí tindríeu tots els vostres productes. Si no en teniu, doncs aquí no us apareixeria res. I si havíeu participat l'any passat i teniu algun paquet, doncs en principi us apareixerà aquí. Llavors, aquí podem fer dues coses, o bé afegir-ne de nous amb aquest botó que teniu a la part superior, o si voleu modificar una experiència, doncs premeu damunt d'aquesta. Si voleu canviar aquesta que diu Viles històriques de la Segarra, doncs hem de premer aquí i després anirem a modificar-la. Seguim, llavors aquí us he fet una captura així molt petitona perquè veieu una mica l'estructura general de la fitxa. La primera part aquesta que teniu en verd seria la descripció del propi producte, doncs, que inclou característiques del producte que estem intentant vendre. A la part més baixa, cap aquí on teniu el mapa, ja teniu la informació bàsica de l'agència, doncs on esteu situats, dades de telèfons, mails, el nom de l'agència, tot el que seria més tècnic vostre. I aquí a la part aquesta que us apareix amb un vermell ja són coses tècniques a l'hora de pujar el paquet a la plataforma. Llavors començarem per la banda verda. Llavors aquí he ampliat una mica. Teniu a la part de dalt un títol del producte, que és igual si ho fiqueu en majúscules, en minúscules, com vulgueu, perquè després a l'hora de pujar-se sempre es pujarà en majúscules. O sigui, amb això no patiu, que ja veureu que és la diferència d'aquest any, de l'any passat amb aquest any, que pugeu com pugeu els productes sempre surten amb la mateixa tipografia i la mateixa manera de pujar. Sí que us demanaria que no fiqueu números, perquè sí que hi ha alguna agència que havia pujat amb números del meu primer paquet, no? Doncs 1.paquet tal. Llavors sí, perquè després queda diferent a l'hora de pujar. I tampoc mirem de fer títols una mica curts, també. O sigui, que amb un títol ràpid tinguis la idea de què vas a vendre del producte. Després tenim una secció que tenim les condicions del paquet, que això és la secció que ens queda davall de les imatges, que aquí podem ficar la capacitat de l'activitat, la política de cancel·lació, temes de preu si ens convé, o assegurances, dates, l'idioma amb el que es fa l'activitat, el que vulguem més o menys. Sí que ho havíem parlat, que el tema de les condicions econòmiques, si volem que el paquet estigui actualitzat tot l'any i tenim preus variables, com que després ja veurem que podem linkar a la nostra pàgina web el paquet en concret, doncs si dieu, mira, escolta, és que ara aquest mes el preu és un i el mes que ve és un altre, doncs no fiquem preus, així el paquet aquí sempre estarà actualitzat i a la nostra web ja ens encarregarem de tenir el producte ben actualitzat. Llavors això ho deixem una mica segons l'agència. Doncs si creieu convenient ficar el preu i que ho tindreu actualitzat, doncs ho feu, però amb la condició de que aquest portal sempre estigui bé. Després, si seguim més endavant, tenim la descripció del paquet, que aquí podem ficar tot el que inclou. Ens inclou un allotjament, un restaurant, una activitat a tal lloc. I aquí siguem una mica creatius i organitzats. Si fiquem el producte amb botons, amb bullets, doncs sempre queda més estructurat. O utilitzem les negretes, perquè us veieu que us deixa. Doncs, si volem destacar que aquesta visita es fa al Parc Nacional d'Aigüestortes, destaquem el Parc Nacional, perquè així una persona que està llegint en diagonal, com passa sobretot en pàgines web, llavors al ficar el destacat l'activitat, ràpidament entenen què inclou aquesta activitat i a part és més fàcil de llegir. Si seguim una miqueta més a baix, ens trobem un link per ficar, si volem ficar algun vídeo. Si teniu algun vídeo de l'activitat o voleu fer ús d'algun vídeo promocional que s'hagi fet des dels consells comarcals o el que sigui, podeu ficar el link de YouTube aquí i ja està. Només és copiar, pegar i ja us carregarà el vídeo al paquet. Si seguim més a baix, tenim el tema dels logotips.
n'hi podeu ficar 3. Sí que com a novetat hem ficat un límit amb el tema del tamany. Són 100 píxels d'alçada per 500 d'amplada. Això només diguéssim que afecta els nous logos que s'incloguin a la plataforma. Tots els que tingueu logos ja ficats a dintre del sistema ja estan, nosaltres mateixos ja els vam estar acotant. Llavors, en principi, si a la galeria dels mèdia, si premeu els mèdia que teniu ja ficats a la plataforma, en principi el logo ja estaria canviat. Després teniu el tema de l'adreça, que també això és nou d'aquest any. Si, per exemple, vosaltres teniu una oficina a peu de carrer que els clients han d'anar directament allí i després ja agafen l'activitat o els doneu els bonos o el que sigui, la podeu localitzar aquí. Fiqueu l'adreça exacta i us ficarà en un puntet on està. Si, per exemple, vosaltres no és el cas perquè doneu els bonos i la gent ja s'apanyen a anar a fer la ruta o el que sigui, doncs no fiqueu res i no apareixerà res després al paquet. I després aquí ja tenim la informació més bàsica de l'agència. Doncs aquí fiqueu el vostre nom, el número del registre, l'enllaç a la vostra pàgina web i si teniu enllaç concret del paquet també, telèfons i e-mail. Cap de la informació que heu de ficar aquí és obligatòria. O sigui, si hi ha algun dels camps que no fiqueu, no apareixerà. I després ja estaríem a la banda aquesta que ens quedava a la dreta, aquesta franja vermella que us he ensenyat abans, que això és molt important, el tema de les categories, perquè si, per exemple, si hi ha algú que està visitant la pàgina web i està molt interessat en fer una activitat de natura, doncs buscarà a l'apartat de natura. Llavors, si vosaltres esteu oferint un producte de natura, és important que us puguin trobar aquí. I al igual que si aneu baixant aquesta regleta, trobareu les categories de destinació. Si, per exemple, vosaltres feu producte a la Cerdanya, doncs, si un client busca productes a la Cerdanya, us trobarà a vosaltres. Llavors, és important que assenyaleu a les categories que més s'adequin al vostre producte. També vigilem de no ficar que no estiguem a totes les categories, perquè tampoc que sigui el més realista possible. Després ja teniu el tema de les imatges. Us fa escollir una imatge de portada, que és la que es veurà a les miniatures de la pàgina web. Escolleu una que sigui atractiva, que tingui sobretot, que cridi l'atenció a la gent, que els vingui ganes d'anar a gaudir aquesta experiència, perquè és la imatge del vostre producte. Que si hi ha persones gaudint esquiant, així sempre impacta més que no veure un paisatge sol. Després teniu la galeria del producte, que aquí podeu escollir totes les imatges que vulgueu. Nosaltres recomanem que us quedeu amb un màxim de 7, perquè queda més quadrat i així també la pàgina no és tan pesada. I després ja finalment, quan ja teniu tota aquesta part completada, podeu previsualitzar per veure com us quadra el producte a la pàgina, desar-lo per si voleu treballar-hi més endavant i si no, ja podeu publicar. S'ha de publicar abans de traduir al castellà, o sigui, això és imprescindible. Llavors, imaginem que ja ho tenim tot al nostre gust, doncs publiquem. Després ja ens sortirà com tal, ja el podem veure i anem a fer la traducció al castellà. Doncs ens situem en aquesta columna de la banda dreta i veurem que tenim un signe de més i fica el castellà. Llavors, si la traducció no està feta, ens apareix aquest signe de més. Si, per exemple, haguéssim actualitzat el paquet i ja tinguéssim aquesta edició en castellà, tindríem un llapis aquí. Doncs premem aquí i llavors ens farà un duplicat del que hem vist abans. Llavors, simplement, com que aquí tenim la banda dreta, tenim el paquet en català i aquí el tenim a la banda, perdoneu, al revés, a la banda esquerra català i a la banda dreta castellà. Llavors podeu anar canviant damunt del text i si veieu que hi ha alguna cosa, per exemple, uns links que te serveixen tant en català com en castellà, doncs aquí teniu uns botons que us passa exactament d'una banda a l'altra. Aquí en aquest cas no seria correcte perquè ens passaria el text en català, llavors no concordaria. I això aneu baixant, aneu emplenant tot el que teniu aquí i arribareu al final, que li direu que la traducció està completada, marqueu l'OK i guardeu i tanqueu i el paquet ja estaria publicat en català i en castellà. Llavors, ara us ensenyaré aquí un exemple més o menys perquè veieu com queden després els paquets.
tenim les imatges, aquesta, per exemple, la primera que tenim és la que també està a portada, i aquí podeu ficar fins a 7. Després teniu el títol, que veieu que és com, si són molt llargs, al final també es fan més farragosos. Després aquí, en aquest cas, totes les activitats que estan destacades s'han ficat en negreta i és més fàcil de llegir. I les condicions, que en aquest cas no s'ha ficat preu per tenir sempre el paquet actualitzat. I després el contacte de l'agència, doncs un logotip amb el tamany que concorde, la informació de l'agència i, en aquest cas, la localització de l'oficina, que si no haguéssim volgut no es fica i ja està. I així és com quedaria. Llavors, només ja de resum, sobretot mirem que el contingut que fiquem a la plataforma estigui actualitzat, que quedem, sempre dona una imatge de deixadesa, trobar-se un paquet que l'activitat fica que es va fer al mes d'abril del 2021. Doncs clar, diries, ostres, quan dona una imatge de deixat, de pobre, o els preus que ja no concorden. Imagina't un client veu aquí una oferta d'aquesta experiència, doncs val 200 euros, truca i dius, no, que val 300. Doncs el client pot quedar una mica enfadat. I després amb el tema de la correcció, doncs és una pàgina web institucional, no deixa de ser això. Llavors mirem que tot el llenguatge que utilitzem sigui correcte, mirem de no ficar faltes d'ortografia, que les traduccions estiguin ben fetes, tractem bé aquesta plataforma perquè al final és la imatge de la destinació completa. O sigui, no només ens afecta si un de nosaltres fa la feina mal feta, ens podem carregar la imatge de tots. Llavors, jo crec que ja que tenim aquesta oportunitat de tenir un petit espai dintre de la pàgina web d'Ara Lleida, crec que ho hem d'aprofitar per treballar junts i tenir producte bo per a tothom. I res, per la meva part, això seria, i us deixo també una altra vegada els nostres contactes per si teniu qualsevol problema o si algú vol que el vídeo truquem personalment i mirem el seu cas detingudament, doncs també ho podem fer. Que tota la informació que necessiteu ajuda, sempre ens trobeu al vostre costat. I per mi ja està. Moltes gràcies, Lídia. Com podeu veure, tots plegats estem parlant d'una plataforma amb una usabilitat molt clara. És fàcil de fer anar, però, evidentment, de ben segur que sortiran dubtes al dia a dia. Per aquest motiu, com bé apuntava la Lídia, teniu els telèfons de contacte que us hem tramès a fi efecte que us puguin acompanyar en penjar el primer paquet, els primers paquets. Després el tema ja fluirà. Obro torn de preguntes. Teniu algun dubte? Laia, Míriam, Lluís? Per part meva, soc el Lluís. Per part meva, cap dubte. La setmana passada sí que vam tenir una petita incidència amb les traduccions, però la Lídia, crec que va ser la Lídia o el Jaume, ja ens ho van resoldre i tot molt fàcil i tot molt bé. Moltes gràcies, Lluís. Bé, suggerir-vos que perquè això és una xarxa. Nosaltres, com us comentàvem, li donarem difusió al màxim possible amb aquest canal de comercialització. Animar-vos a que vosaltres, dintre de les vostres webs, dintre de les vostres comunicacions, també feu èmfasi en aquest espai en què podem trobar el vostre paquet i la vostra proposta. Alguna qüestió més, Laia, Míriam? No sé si és que no teniu el micro que us funciona bé. Si voleu, podeu recórrer al xat. Bueno, no dieu res. Bé, recordar-vos que aquesta... Sí, mira. Aviam... No n'hi ha cap missatge. Bé, doncs el que dèiem, tingueu present que aquesta presentació de lo que és l'aplicació... Mira, Laia, dius que per vosaltres tot bé, fantàstic. Doncs recordar-vos que aquesta presentació està gravada al nostre canal YouTube. Si us va arribar a tots plegats l'enllaç perquè la podeu recuperar, tant els que heu assistit com els que no han pogut assistir. I tingueu present que aquest projecte de Receptives Lleida és un projecte viu. Nosaltres des del Patronat de Turisme, de la mateixa manera que tenim relació amb hotels, càmpings, turisme rural, el tenim amb vosaltres, amb les agències de viatges. Llavors, aquest canal que hem creat, aquest B2C, esperem que us sigui d'ajuda, però també restem oberts a propostes que puguem implementar en el decurs de la nostra acció promocional. Bé, són les 10:28, ja s'hem ajustat a termini. Marisol, l'hem clavat, l'horari. Gràcies a tots pel vostre temps i no sé si Marisol vols afegir alguna cosa.
Mica. No, en principi no. Us passarem aquesta informació per correu i que teniu a la Lídia i al Jaume per tot el que pugueu necessitar i animar-vos a penjar força paquets perquè és l'eix de la nostra comunicació també a xarxes que farem tot el que ens aneu oferint. Nosaltres ho anirem difonent i farem d'altaveu als nostres canals. Doncs molt bé, gràcies Marisol, gràcies Lídia per la presentació, gràcies Jaume per la feina feta i a tots vosaltres que ens queda arromangar-nos, la competència no descansa. Una forta abraçada a tots i fins aviat. Adéu, que vagi bé. Adéu, gràcies. Adéu. Adéu.